Crec que és important per la parròquia, en primer lloc, perquè la parròquia amplia el seu servei als feligresos, amplia el seu servei a l'Església. La parròquia dona un servei més. Per tant, és important per la parròquia, però és important pels qui assistim a la parròquia, pels qui anem a pregar a la parròquia, a l'Església, al temple. És important pels feligresos i les feligreses, és important pels cristians i les cristianes, perquè, en definitiva, unim a la que és la casa comuna de tots nosaltres, allà on ens reunim, allà on celebrem les nostres tradicions religioses, i unim aquesta nova possibilitat de compartir aquest espai que compartim mentre vivim, compartir-lo també amb els nostres morts, amb aquells que ja no estan físicament amb nosaltres.